Línia de màquines d'envasat automàtic de llaunes amb taula d'acumulació de llaunes rodones, màquina d'omplir, segellar, tapar i etiquetar automàticament. Pot omplir la màquina d'omplir, després d'omplir-ho, pot comprovar la pesadora i la costura. Es pot cosir la màquina en porta d'acrílic i, quan s'obre la porta, la màquina s'aturarà automàticament i amb alimentació automàtica de la tapa, velocitat de segellat de 35 a 50 unitats per minut. Etiquetador automàtic sensible a la pressió per al cos de llauna, adoptant configuracions de marca de renom internacional, millorant l'estabilitat de la màquina. Tapa giratòria automàtica de protecció contra la pols, tipus de placa giratòria, operació estable, velocitat ràpida i fàcil de mantenir. Etiquetadora sensible a la pressió per a l'etiquetatge d'alta precisió a la part superior, motor pas a pas subdividit o servomotor per enviar etiquetes, lliurement precís. Torner flip pot màquina i màquina d'impressió de data làser i pot col·lector fer que la línia de màquina sigui més suau.